Piragüisme recreatiu guia en aigües braves. Prova de navegació en aigües braves de grau 3. Zona de sortida. L'aspirant comença la prova des de la zona de sortida amb tot el material. Piragua i pala han de complir els requisits establerts. Equipament personal col·locat, cobrabanyeres, sabatilles o escarpins, armilla i casc homologat i indumentària adequada a les condicions de l'aigua i climatològiques. Zona de portador de sortida. El recorregut de 200 metres de longitud comença a la sortida i finalitza al llit de l'aigua. L'aspirant ha de recórrer aquesta distància fins a l'entrada en el llit amb tot el material, piragua, pala i equipament personal. Zona d'entrada al llit. Zona delimitada a la riba del llit, des d'on l'aspirant entra a la piragua i es col·loca el cobrabanyeres. Zona de controls d'embarcació. Navegació en aigües tranquil·les, prèvia a la zona d'eslàlom de grau 2, on es fa un circuit, format per dues portes alineades amb 8 metres de separació interior entre pals. Des del punt d'accés a l'aigua es propulsa fins a la porta A i des d'allà realitza el pas per la porta B i retorna a la porta A, descrivint una trajectòria en forma de 8. Aquest circuit s'ha de fer 3 vegades i finalitza en superar la porta A al final del recorregut. Zona d'eslàlom grau 3. La zona es situa en un llit d'aigües braves de grau 3, delimitada per les portes 9 i 10 del circuit, ubicades dins la vena principal del corrent i a una distància aproximada de 20 metres entre elles. L'aspirant se situa a la vena principal i quan hagi superat la porta 9 ha de fer el doble esquimotatge. Zona de desembarcament. Zona delimitada a la riba del llit on l'aspirant ha de sortir de l'embarcació. Zona de portador d'arribada. Espai de 200 metres de longitud que comença a la zona de desembarcament i acaba a l'arribada. L'aspirant ha de recórrer aquesta distància fins a l'arribada amb tot el material. El cronòmetre es posa en marxa quan l'aspirant ha franquejat l'àrea de sortida o la senyal d'inici de la prova amb l'embarcació. El cronòmetre es para quan s'ha franquejat l'àrea d'arribada amb tot el material. Aquesta prova es pot fer 2 vegades. S'utilitza el millor temps aconseguit. Prova de navegació en hidrotrineu i natació en aigües braves de grau 3. L'aspirant comença des de la zona prèvia a la sortida, dipòsit del material, equipament de palejar i accés obligatori al llit per a l'eslàlom de hidrotrineu. L'aspirant comença des de la zona prèvia a la sortida, dipòsit del material, equipament de palejar i accés obligatori al llit per a l'eslàlom en hidrotrineu. La sortida estarà ubicada per damunt de la línia de sortida que determina la porta 1. Presentar l'equip de la prova, vestit de neoprè, escarpins o sabatilles adequades, aletes, armilla i casc homologat hidrotrineu. Equipar-se amb el material adequat al primer descens. A partir de la zona de sortida ha de començar la prova i ha de baixar 2 vegades un circuit format per 5 portes en aigües braves de grau 3 amb 2 remuntadors, una a cada costat, una porta de pas enmig del corrent, més les portes 1 i 5 de sortida i arribada, respectivament. Es recomana les portes 1, 2, 5, 7, 9 del recorregut de la zona d'eslàlom en grau 3 de la prova de navegació. El primer descens s'ha de fer mitjançant tècniques de natació en aigües braves. Ha de tornar corrent a la zona prèvia a la sortida, posar-se les aletes i agafar l'hidrotrineu per fer el segon descens de navegació. El cronòmetre es posa en marxa al primer pas de l'esportista, nedant, per la porta 1. Després del descens en hidrotrineu, s'ha de tornar fins a la zona de control amb tot el material. El cronòmetre s'ha de parar quan l'aspirant torna a la zona de control. Aquesta prova es pot fer 2 vegades. S'utilitza el millor temps aconseguit.